duel de líders al grup B de la tercera del voleibol català. L'associació esportiva Molins i el club voleibol Viladecans arribaven empatats a punts al capdavant de la classificació després de 10 jornades. Així doncs, el guanyador es faria amb el liderat tot just abans d'arribar a les vacances de Nadal. El maig va començar amb la igualtat que caracteritza aquesta temporada i ni el Molins ni el Viladecans podien trencar el primer set. Després que les visitants aconseguissin una petita escletxa al marcador, les molinenques van remuntar per fer-se amb el primer període per 25-22. El segon set també va ser pel Molins per 25-21, però el tercer el Viladecans va treure el seu millor joc per equilibrar les forces amb un contundent 9-25. Després d'un llarg punt, les visitants van aconseguir equilibrar l'Electrònic i posar el 2-2 després d'anotar-se el quart període per 19-25. Però tot just al final, en els moments on es decideixen els partits, el Molins va ser més equip i va aconseguir fer pujar el 3-2 al marcador per alçar-se en el liderat de la categoria. L'actitud. Yo creo que había jugadoras que sabían que se podía ganar y que estábamos preparadas para ganarlo. Y creo que la actitud del último set ha sido clave para poder llevarnos el quinto set con esa diferencia. La actitud de las jugadoras. Sí, muy complicado. Además, en el tercer set ya ha sido un poquito el descalabre del equipo de Molins, porque bueno, nos hemos puesto creo que 21-6 o 21-7. Y aún así todo, hemos sido capaces de reaccionar. Y bueno, quizás en el cuarto hemos estado más igualados, pero en el quinto hemos cerrado el partido a nuestro favor. A pesar de que el Viladecans ha jugado un partido muy bueno. Sí, sí, positivo. Aún así todo, creo que hay cosas que tienen que mejorar y seguir trabajando para, bueno, la siguiente fase hacerlo un pelín mejor y ser un pelín más agresivas. Nos falta eso. Bueno, subir. Yo, las jugadoras todas, pero en principio subir.